A l'Institut Vall Montseny el que oferim són dos cicles formatius de grau mitjà al torn de matí, el de gestió administrativa i el de manteniment electromecànic, i dos cicles de grau superior a la tarda, el de mecatrònica industrial i química industrial. En tots els cicles tenim un grau d'inserció laboral molt alt. Podria dir que tenim més demanda d'empreses que oferta d'alumnes. Cicles formatius de grau superior de mecatrònica industrial i de química industrial són en modalitat dual. Això vol dir que hi ha una part de la formació, unes 1.000 hores, que es fan a l'empresa. Tant amb una beca o amb un contracte, doncs realitza unes hores remunerades. La Carta Erasmus és un projecte que està una mica relacionat amb el que és la dual, en el qual els alumnes que estan a les empreses, si hi ha la possibilitat, parlant a les empreses, enviar-los a un altre país perquè facin part de les pràctiques allà. M'aporta que ja estic estudiant coses que m'agraden, coses que puc fer encara en futur, i no és com català, castellà i mates, sinó que sí que puc estudiar comptabilitat o tresoreria, que és més real i ho puc aplicar després en el treball. Pues a mi m'agradaria seguir estudiant. O sigui, mai parar, sempre hi ha coses noves i sempre s'han d'aprendre coses noves.